I finalment em trobo amb Xavier Codina, de Ratafia Rosset. Xavier, què tal? Molt bé. Ja hem perdut el compte de les vegades que has vingut com a jurat. Quants anys fa que vens aquí? Bueno, sóc molt gran ja. Molts anys fa, 40. O sigui, les 40 edicions les has fet totes. Menys una. Sí. Molt bé. I què n'opines del tas d'avui? Bueno, és que al tas d'avui ja ens arriben les millors ratafies que es presenten al concurs i és una mica complicat de decidir quin és el millor, però ha estat molt bé. Us ha estat difícil seleccionar-ne una? Sí, bueno, sempre n'hi ha una que et crida més l'atenció que les altres, que està més arrodonida, que està més equilibrada, però bueno, estaven totes 10 molt bé. I quan heu vist que la local era guanyadora i la mateixa guanyadora que la total? Home, això feia anys que no passava, perquè a vegades recordo que hi havia concursos que costava de trobar la primera local perquè quedàvem molt enrere. I aquest any ha estat perfecte, això. Ha sigut molt clar, doncs. Sí. Molt bé. Què significa per a tu estar aquí, avui, a dia d'avui? Perquè l'any passat, clar, no vam poder-hi ser, per la pandèmia i tot no ho podem fer presencial. Però què significa per a tu que portes 40 anys vinguent any rere any? Home, que la festa continua i cada vegada funciona més bé. I que s'hagi pogut tornar a arrencar després de la pandèmia ho trobo perfecte. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Xavier. Ens veiem demà a la festa. Molt bé, bona nit.